I Anaïs Iglesias ha estat l'encarregada de cloure el cicle de conferències Comunicació en clau de país, de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol. En aquesta ocasió es va tractar el lideratge en clau femení. El cicle de conferències de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol ha arribat aquesta setmana al seu punt i final amb la setena de les ponències que s'han desenvolupat durant els darrers mesos al Casino de Girona. Una oportunitat per als alumnes de Comunicació Cultural de la Universitat de Girona i també per a professionals de la comunicació, docents i tothom que n'estigués interessat. L'última convidada d'aquest cicle de converses ha estat Anaïs Iglesias, directora de l'Estudi de Comunicació i Disseny Iglesias, que va abordar l'impacte i la visibilitat del lideratge en femení en la comunicació de proximitat. Coneixem sempre uns models de lideratges molt basats en masculins, molt durs, molt jeràrquics, i jo sí que fa temps que estic intentant treballar aquest lideratge més cooperatiu, més cohesionat, on la persona estigui al centre. Llavors, amb en Lluís, quan vam estar parlant, vam dir que és una bona combinació de poder-ho posar sobre la taula, perquè ara mateix actualment coneixem moltes formes de liderar diferent i totes són importants, i així també les podem comunicar al jovent d'avui, que no s'hi trobin quan estan treballant, sinó que sigui alguna cosa que ja comenci a sortir de base. Iglesias posa d'aquesta manera sobre la taula qüestions com la visibilitat de les dones en els mitjans, l'impacte d'una comunicació arrelada al territori i el valor de liderar des de la creativitat, l'empatia i el pensament crític. El lideratge en femení posa amb importància l'empatia de les persones, posa la persona al centre i parla de comunicar, de poder treballar en equip, treballar en conjunt. Llavors, la comunicació de proximitat és molt important, l'empatia, és poder comunicar a través de les persones. És a dir, quan una persona és periodista o necessita parlar d'alguna cosa, és molt important saber-se posar al lloc de l'altre i entendre l'altra persona des d'una perspectiva de l'altra, no de la seva. I això és comunicació de proximitat. Una conferència que ha convidat els alumnes a reflexionar de quina manera poden posar el seu granet de sorra per arribar a una realitat on sigui efectiu al 100% aquest canvi de paradigma en el lideratge i també en la comunicació. Des que la dona ja tenim un paper molt important en els càrrecs directius, estem modificant aquesta comunicació, estem modificant aquesta manera de treballar. No és un tema de dones i un tema d'homes, sinó és un tema de tipologia, de manera de fer. I a vegades nosaltres etiquetem les coses amb sacs, amb femení i masculí, però no vol dir que un home no pugui tenir característiques femenines atribuïdes normalment al femení o l'inversa. I l'important aquí és trobar aquest balanç, en què en cada moment concret puguem tenir les eines per liderar de la forma que sigui necessària i de comunicar de la forma que sigui necessària. Amb Anaïs Iglesias, el cicle Comunicació en clau de país arriba al seu final i han passat professionals de la comunicació de tots els àmbits, fent molt enriquidores totes i cada una de les sessions.